seguim endavant a la Mobile Week de Rupit aquest dissabte assolellat. Tenim sol i ara anem a volar alçada i també de forma sostenible i amb un projecte super, super, super xulo que es diu Drone Coria. Drone, acabat també, dronecoria.org. I tenim ni més ni menys, és un honor al seu director, el Lot Amorós amb nosaltres. Lot, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Encantat d'estar així també amb vosaltres. Situa'ns una mica. Tu em sembla que estàs per Andalusia, però, oi que sí? Sí, exactament. Jo sóc d'Alacant, però m'he vingut així a l'Alpujarra, a Pitres, perquè aquí està el meu company, que és especialista en llavors. Aleshores, pues, hem vingut aquí per a treballar junts en el laboratori que tenim així de biotecnologia. És possible que potser aquí a Andalusia hi hagi més possibilitats de feina amb el tema dels drons, pregunto? Bueno, el tema dels drons podria ser que és igual a tota Espanya, però el que nosaltres fem, que és reforestació amb llavors, no? Llancem llavors, és més fàcil de la zona nord de la península Ibèrica, no? Perquè ací a baix plou menys, aleshores és més fàcil que els arbres isquen bé en la zona nord que plou més. Totalment. Estem parlant de reforestar o estem també parlant de plantar? Plantar és el mateix, d'acord, però vull dir-te, a vegades reforestants pensem que és doncs, el tema dels arbres, no? Que hi ha un incendi i plantem més arbres, no? Per reforestar. Però en el cas d'un conreu també ho podríem fer amb drons? Bueno, lo primer que voldria dir és que la diferència entre plantar i sembrar, no? Sí. Plantar és plantar arbres xicotets, no? I sembrar sí. lo que llancem són llavors, no? Exacte, sembrar. I lo que nosaltres fem és reforestació com restauració d'ecosistemes, és a dir, retornar a un ecosistema natural les seves propietats de bueno, pues de presència de diferents espècies, del retorn dels animals, de tot això. Altra cosa, això seria en el món forestal i altra cosa seria el món agrícola, no? Exacte. On seria, pues, pues sí, el que són, bueno, tot el que siga huertes i tot això. I això concretament també s'utilitzen els drons, també se poden fer servir, però no amb totes les espècies, no? Amb quines, per exemple, amb quines? Sobretot se podria fer servir amb arroz, no? Sí. I amb el que són pastos, tot el que siguen pastos, forrages i aquestes coses que són llavors xicotetes, que és penar tot el camp amb aquestes llavors, això sí que se podria fer amb drons també. Que xulo. Escolta, Lot, crec que tenim un vídeo, no? Potser per situar-nos a vegades va haver un vídeo que tothom que ens estigui seguint online i també aquí des de la plaça de l'Ajuntament de Rupit, no? Et sembla que veiem un vídeo i continuem parlant? Clar, fantàstic. Vinga, va, som-hi. A ver, aquest vídeo de Drone Coria. Desde hace ya más de 5 años venimos investigando con la idea de cómo hacer un dron que reforeste lanzando semillas. Un dron que reforesta bosques lanzando semillas. Una idea que ha convertido en realidad el joven ingeniero informático y artista interdisciplinar Lot Amorós. En una residencia artística sobre drones en los Países Bajos, pensó que una de las mejores aplicaciones para estas naves no tripuladas era transportar vida. Como la estrategia de la naturaleza, la anemocoria, utiliza el viento para dispersar semillas, él decidió utilizar drones para sembrar. De ahí el nombre del proyecto, Dronecoria. Si nos fijamos en la naturaleza, no se plantan árboles, sino que se siembran semillas. Así que pensamos que el paradigma actual de reforestación, de plantar planteles y regarlos el primer verano y el segundo verano, además de ser costoso y caro, tiene muchas pérdidas. A través del dron podemos conseguir reforestar a gran escala y bajo coste, lo que nos permitiría poder reforestar la gran cantidad de hectáreas que perdemos cada año en España por los incendios forestales. El trabajo de Lot Amorós en colaboración con el experto en semillas Daniel Calatayud de la Asociación Semillistas de Pitres en la Alpujarra se ha visto reconocido con numerosos premios nacionales e internacionales que le han ayudado a desarrollar su proyecto. Los primeros pasos de este dron que dispersa semillas
así. Desde entonces no han parado de trabajar para perfeccionarlo. Al final conseguimos hacer un dron que puede cargar más de 10 kilos de semillas. Depende del tamaño de semillas, pueden ser cientos de miles las semillas que podemos lanzar y recuperar en un solo vuelo. Y conseguimos realizar el primer proyecto de éxito el año pasado, durante el 2020, donde lanzamos más de 140.000 semillas en el Parque Natural de Sierra María Los Vélez, en Almería. Tan importante es conseguir que el dron cumpla su función como que las semillas germinen. En el ecosistema mediterráneo es muy complicado, ya que las semillas tienen latencias y diferentes características que las hacen difíciles de germinar en los proyectos de reforestación. Por eso, tradicionalmente, se utilizan los planteles, los arbolitos pequeñitos. Llevamos varios años investigando con estas semillas y por fin hemos conseguido controlar 10 especies del ecosistema mediterráneo que podemos sembrar y conseguir ratios de emergencia y supervivencia controlados. Gracias a los tratamientos que le hacemos a las semillas, conseguimos que puedan germinar muy rápido. Que una semilla que antes tardaba en germinar unos 7 días después de regarse, ahora germina en uno. De esta manera, cuando germina, no solo lo hace con más vigor, sino que también tiene a su disposición mucha más agua disponible y mucha más humedad, ya que ha llovido hace relativamente poco. Tanto nuestro dron como todos los procesos los desarrollamos en código abierto, con el fin de poder compartir la tecnología, los resultados y los experimentos pues con cualquier persona, ya sea en España o fuera de ella, y reforestar a gran escala el planeta Tierra. Dronicodia, una empresa sin ánimo de lucro, ya está preparada para estar en vuelo. Ahora solo falta que individuales, particulares y empresas pongan el combustible. Carai, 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 Lot. Mira, un aplaudiment per aquest vídeo de Drone Corea i de, bé, de tot el que hem vist. Lot ens ha fascinat, segur que la gent que ens segueix online també. La pregunta és, m'ha semblat veure també que les llavors les tracteu, no sé si és amb una caixa de climes o no sé, m'ha semblat veure que les llavors també les tracteu perquè creixi tot una mica més ràpid, és cert això? Sí, es cert. La veritat és que, bueno, ja el nom del projecte Dronecoria pues parla molt del dron i poc de les llavors, i en el fons el dron és una cosa que val que pots el que hem fet nosaltres ha sigut construir el dron amb de forma que siga molt més barat i accessible, no? Perquè abans quan van començar no n'hi havia els drons que n'hi ha ara, inclús ara mateix el nostre és més barat i tal. I la gent s'oblida una mica de les llavors, no? I al final és tot, no? Perquè tu pots llançar moltes llavors, però si cap funciona, pues no fas res, no? I el que fem, sí, són tractaments que agafem del món agrícola, coses que funcionen al món agrícola, i les intentem traslladar al món forestal. I el que heu vist, sí, és una caixa climàtica on intentem, bueno, reproduïm les condicions que n'hi hauria al camp, les intentem reproduir en el laboratori i també investiguem quines serien les condicions ideals, perquè bueno, les condicions ideals de temperatura o de pluviometria, les condicions òptimes que tindria aquesta espècie o aquesta llavor, no? Aleshores, reproduïm moltes diferents característiques, utilitzem també neveres velles que les modifiquem per a retindre la temperatura i dintre, fem diferents proves per a veure quin és l'òptim i després busquem en el món real, o sigui, en el camp, no? En quin moment de l'any seria aquest moment òptim que hem trobat en el laboratori. I això a vegades aquest talent real, perquè al final és el que deies tu, el dron no deixa de ser un element que es pot doncs, fer, es pot tirar amb la mà, es pot tirar doncs, a partir d'un doncs, tractor, no? Però aquest treball que potser no es veu tant, en realitat és la clau, no? De les llavors, de l'estudi, de l'anàlisi, de la informació, de les dades?
Sí, la veritat és que això és com tan, tan important, no? I a més és molt difícil, eh? O sigui, totes les proves que tenim que fer, Sí, segur. totes les estadístiques, no? Perquè si una llavor te surt, pues, val, solament tens poca informació estadística, no? Va, Nosaltres clar, el que clar. fem és jugar amb estadístiques, fent moltes proves per a intentar trobar pues coses per a entendre, per a patrons, no? El company que fa tot això, Daniel Calatayud, de l'Associació Semillistes, ell va estar anys intentant provar reforestació amb llavors al camp i va estar anys amb 0% de supervivència, no? I va Imagina't. ser a través de la ciència on va començar, pues, a una mica a entendre coses i a entendre que n'hi ha que tindre coses molt estabilitzades. També una cosa important és que potser la gent agafa aquesta llavor, se la fica en una maceta en el seu balcó, no? I la rega i tal, i va bé, i dius, ostres, aquesta gent de Dronecoria, com és tan complicat fer això si jo regant les coses funcionen bé? I clar, és que en el món real no pots regar, no? No, com regues 30 hectàrees amb 1.000 plantes per hectàrea, per exemple, no? Necessitaries, bueno, milers d'euros per pagar a desenes de persones per a poder fer tot això, no? Aleshores, les condicions d'estrès que estan en el món real no estan en el balcó de la teva casa. O, per exemple, la predació, no? L'alta predació que n'hi ha al camp, no? Les rates o pardals Sí. que se mengen els llavors, també tenim que investigar molt amb components repel·lentes de predadors. N'hi ha uns repel·lents que funcionen més amb les aus, altres que funcionen millor amb els roedors, i comproves això, no? Tens que... Això es pot tirar també per dron, això que estàs explicant, aquests repel·lents contra aquests animals que fan mal a Lo les abelles. que fem, nosaltres no tirem les llavors desnudes, sinó que les peletitzem, no? Col·loquem com esta tècnica del japonès Masanobu Fukuoka o Nendo Dango. Lo que fem és aquestes bombes de llavors, no? Que és la semilla amb l'argila o biochar i altres components al redor. Tot el que llancem ho col·loquem al voltant de la llavor, no? I llancem boles de llavors que ja tenen tots aquests components. I bueno, per a una huerta o això sí que se pot fer utilitzar un tractor, com has dit, però en el món forestal, pues, n'hi ha llocs que costa anar a peu, no? Aleshores, com no pots anar amb un tractor per ahí, a més de que amb un tractor, pues, fas un impacte en el bosc, no? Sobretot, si és després d'un incendi, pues, si vas amb un tractor per ahí, se destrossaria tot. En una huerta no n'hi ha cap problema, pues, sí, les nostres tècniques se poden fer servir, de fet, se fan servir en el món agrícola també, no? Però això que et comentava, és a dir, si en un lloc molt alçat doncs, hi ha alguna espècie doncs, que no interessa que entri, es pot tirar algun, entre cometes, no diré mata-rates, però vull dir-te alguna història des del dron que caigui i eviti que certs animals doncs, facin malbé la natura? Bueno, n'hi ha... Bueno, lo primer és que els animals també són natura. No, Correcte. això és important dir-lo, no? Molt Encara bé. que n'hi ha alguns científics que parlen de sí, d'utilitzar mata-rates per a disminuir la població de rates en algun any en concret, perquè després tornaran, no? Per a que almenys donar una mica de temps a les plantes a sobreviure. Però sí, col·loquem, És a no dir, possible, mata-rates, però per possible és. exemple, Possible és, col·loquem... oi? Vull dir, Sí, posa és possible, alguna és cosa possible. com si vols tirar caramels, dic jo, no? Sí, lo que passa és que, bueno, lo que col·loquem són coses que lo més prop de la llavor, no? Si la llavor cau en un lloc i en un altre lloc cau una altra cosa, pues el ratolí anirà a la llavor, se la menjarà i l'altre ho deixarà, no? Són coses que sobretot són coses que no les agrada menjar, sobretot, no? Més que repel·lents, no, ja seria molt, molt tòxic per a que el ratolí no s'apropi, no? Pot passar al costat, però no vol menjar-se-lo, no? I Ja veig. el que utilitzem sobretot és una cosa que es diu capsaïcina, que és lo que és el picant, la guindilla. El que fa picar als mamífers és
la capsaicina. Aleshores, utilitzem en unes densitats molt altes que fa que, bueno, que, no li, que ningú, ni humà, ni ratolí, ni cap animal viu vol menjar-se una cosa que, per a que li arda la boca tan fort. Ah, no? Clar, però sense d'alguna manera doncs, ni matar-lo ni fer-lo mal, sinó també una mica jugar amb el que ens comentava el Lot, no? Aquesta sostenibilitat, i evidentment els animals, per suposat, són vida i se'ls ha de cuidar i respectar tant o més que els humans o que les plantes. Vèiem abans la pàgina web de dronecoria.org. És important també, Lot, entenc jo, aquest concepte de codi obert. Explica una mica què, és, què, què significa. Bueno, surt del somni de que jo sóc una persona o podem ser dos o tres en l'equip i nosaltres no podem reforestar el món, no? Solament tres persones. I és un model diferent, en comptes de fer una mega empresa que vull ganar a tot arreu del món, no? Pues és un model diferent en el qual nosaltres intentem ser sostenibles econòmicament, però també volem compartir la nostra tecnologia a altra gent que puga utilitzar-la, no? Aleshores, ho compartim en llicències obertes. Una llicència oberta és qualsevol persona pot agafar el nostre dron, el que nosaltres hem après, i utilitzar-lo. I també, fins i tot, ho pot utilitzar comercialment, és a dir, que pot utilitzar-ho i guanyar diners. L'única cosa que té que dir és que està utilitzant la tecnologia de Dronecoria. Val? És a dir, nosaltres, el nostre... El dron s'us pot llogar... Bueno, ara entraríem, a mi aquesta pregunta, entraríem en la legislació europea o espanyola, no? Ara mateix, jugar el dron, no. El que se pot és jugar el dron i l'operador, a les altres... Exacte, les dues persones. Que pot... Bueno, el dron sí, i l'operador es podria... Lo que de totes formes, com jo... Bueno, per a coses agrícoles, pues, si el pagès ens dona les llavors, nosaltres les podem llançar. Ajà, això és un servici de siembra on nosaltres no involucrem la part de biotecnologia de les llavors. Simplement llancem unes llavors, si el pagès ens diu tants quilos per hectàrees o tantes semilles per metre quadrat, nosaltres ho podem executar. Lo normal en el món forestal, que és el que fem nosaltres, és executar un servici de reforestació on ens contracten i diuen, mira, volem tants pins o tantes espècies en aquestes 10 hectàrees i nosaltres preparem les llavors, anem allà i executem aquesta reforestació, no? Tot, anem, portem el dron, preparem les llavors i ho fem tot, no? Aquest és un model que és el més normal, no? On pues, algú a lo millor no sap de les llavors, no? Aleshores ens contracta el que és tot el pack, no? Del vol, les llavors i tot. Quin preu té això, per exemple? Ja sé que dependrà moltíssim, no? Però estem parlant, per situar-nos, posa'ns un exemple per si algun ajuntament, per algun consell comarcal, inclús algun particular, parla'ns una mica de, perquè no sabem si això pot costar una barbaritat o és un preu que surt a compte, per situar-nos sí, una mica. Sí, clar. Vaig a dir també, a avançar, que nosaltres, bueno, jo vaig estudiar enginyeria informàtica i tot això era un projecte artístic o després va anar una mica a poc cap al món empresarial o com fer-lo sostenible econòmicament i ens vam centrar molt al principi en tota aquesta part de que funcionés i la part d'esta econòmica la vam deixar una mica de costat quan al final, en el fons, pues, té que tot anar de la mà, no? Poder que funcione, però que també pugui ser rentable econòmicament. Primer vos vaig a dir com una reforestació convencional a l'estat espanyol, a la península, seria, costa aproximadament uns 3.000 euros per hectàrea. Això és el que costa. I aquí incluiríem les llavors i el dron i l'operador? No, perdó, jo t'he dit el servici, bueno, ara mateix no n'hi ha servicis de... O sea, és una cosa bastant innovadora. T'estava parlant, 3.000 euros és portar a treballadors allà, plantar planteles, és a dir, com se feia abans en la reforestació convencional, amb plantels, persones i tal. Com ho fem nosaltres, se redueix aproximadament a menys de 1.000 euros per hectàrea. No fotis, vale? No fotis. Sí, aproximadament el preu d'establiment per arbre que estem aconseguint és d'un euro per arbre. Vale? Més o menys establir un euro per arbre. Nosaltres treballem amb unes
probabilidades de supervivencia entre un 1% y un 10%, es decir, que pueden llançar 100 llavors para que al final se quede un arbre, ¿no? Y más o menos este cost, amb les nostres matemàtiques, surt a 1 euro per arbre establecido, ¿no? Les densitats per hectàrea poden ser entre 500 arbres per hectàrea a 1.000 arbres per hectàrea, aproximadament, ¿no? 500, perdona, que estic aquí apuntant. Sí, 500 arbres a 1.000 arbres per hectàrea. Esto també depèn molt de... Pues tenía gente que pues vol plantar más árboles. También esto es importante decir que lo que estem fent es restauraciones ecológicas, no plantaciones de pi para tener un aprovechamiento de madera, que se puede hacer también, pero que en una plantación de pi, las densidades, o sea, para fusta, las densidades son muy altas porque pues, el propietario o el empresario vol sostenibilidad, o sea, rentabilidad económica. Si volem una restauració ecològica, és a dir, com que siga un bosc autòcton, les densitats són més baixes i n'hi ha molta més biodiversitat. No solament n'hi ha pi, sinó que n'hi ha pues, molta més plantes per a que n'hi hagi també molta biodiversitat de fauna i flora. En aquesta hectàrea, aquests 1.000 euros, s'inclou també les llavors? Sí, clar, s'inclou tot. S'inclou inclús també la monitorització posterior, és a dir, és... tot el servici complet, tot absolutament, la gestió amb l'administració, etc. No? El tema legal, que el trobo aquí, etc. Sí. No? Sí. Per tant, s'estalviarien sense el dron 3.000 euros, amb dronecoria.org, que aquí era l'Araceli ens ho estava mostrant, 1.000 euros. És a dir, escolta, i a més, molt més sostenible, no?, que anar tots trepitjant el terreny i anar fent-lo malbé quan en un dron, de forma doncs, molt sutil, pot anar fent també aquesta feina de forma excel·lent, no? Sí, i volia afegir una cosa, perquè sempre n'hi ha... Bueno, és una cosa important quan parlem en la robòtica, que estem parlant de que els robots van a destruir tots els treballs del món i tot això, i ara dius, ostres, pues, si jo vull treballar al camp, el dron me va furtar el treball i bueno, això, no? És un problema important, però sí que anem a dir que les llavors no les fabriquem nosaltres. Les llavors tenim que anar al camp i tenim que arreplegar-les. I tot això introduïs també tota una economia al món rural molt, molt important. Perquè tenim que pagar persones perquè vagin al camp i agafen aquestes llavors. I a tot el món és un problema molt important l'accés a les llavors. És un problema molt important perquè... En els viveros n'hi ha pi, però no n'hi ha moltes altres coses. Tota la biodiversitat que necessitem per a recuperar pues, els recursos hídrics al dalt de les muntanyes, per a que les sequies amb el canvi climàtic no siguin tan fortes, tenim que recuperar aquests ecosistemes i això tenim que fer en llocs on se puga, agafar les llavors amb uns criteris, no? Que no n'hi agafar i esquilmar tot el banc de llavors, n'hi ha que anar en un lloc, en un altre i tal. I amb això no anem a contratar a gent de la ciutat que vagi al món forestal. Això tenim que contratar a la gent del camp perquè, i a més és que és molt delicat, les llavors, a lo millor cada any és el 20 de setembre on tens que anar a agafar-les. Si vas el 2 setmanes després, ja totes les llavors estan a terra i ja no les pots agafar, no? Aleshores, se necessita una vinculació molt important entre les persones que viuen al camp i aquestes llavors. I per a ficar les coses en context, i els pagesos, bueno, la gent del camp a vegades no ho sap, hi ha llavors que són més cares que l'or, val? Perquè n'hi ha, a vegades, n'hi ha algunes espècies de llavors que són tan xicotetes, tipus l'aguja d'un alfiler, no? La punta d'un alfiler, que en un gram n'hi ha milers de llavors. Aleshores, si manualment tens que agafar llavors i llavors i llavors i al final agafes 3 grams i estàs ahí 10 o 20 hores per agafar 3 grams de llavor, que són milers i milers de llavors, al final se paga aquestes hores si tu cobres tant l'hora, encara que hagués agafat 3 grams, doncs és el preu que té aquesta llavor, no? Aleshores, jo he vist així a l'Alpujarra agricultors
tallant un arbre forestal a Xina que no té valor agrícola, però dius, mare meva, si esto, esto, les llavors d'aquí, si n'hi ha 1.000 euros solament en els llavors que n'hi ha aquí en este arbre, no? I escolta, i com ho feu alhora també vosaltres? No sé si ho feu també d'aquesta recol·lecció de llavors, també ho feu vosaltres? Pues ara mateix tenim un projecte de reforestació a Sierra Lújar, així enfront de l'Alpujarra, on anem nosaltres, si són moltes, a lo millor venen amics i si ja se tenen que agafar moltes, pues contratem a gent. I ara se da el cas, per exemple, anem a fer una reforestació en el Garraf, ahí prop de Barcelona, en el Parc Natural del Garraf. Sí. I, clar, com nosaltres no estem allà, el que farem serà contratar a gent d'allà on li, pues, li tenim que explicar tot com en quin moment tenen que anar, les pedim que estem atentes i tal. I ara, a partir d'aquest any, ara que estem en la Mobile Week, ho fem amb una app, val? Sí. Amb una app de... Crec que està en iPhone també està, però en la fem usar una app d'Android. Com es diu l'app? Com es diu? Bueno, usem una app de Terraformation, val? Que encara està en beta. Nosaltres, amb els que capten les llavors, li donarem l'app, però encara no està accessible per a tot el món, val? Perquè està en beta. Terraformation? Terraformation, sí. Vinga, Araceli, ponemos aquí el título, Terraformation. I escolta una cosa, Lot, a veure. Si et sembla, jo em comprometo a que quan s'hagi d'anar al Garraf a buscar alguna de llavor, jo us vindré a ajudar. Molt bé. És la gent d'Arba Litoral, perquè nosaltres tampoc és que podem anar allí a buscar les persones, no? Sinó que Arba Litoral, que és una associació per la restauració del bosc autòcton, que està per ahí per Vilanova i la Geltrú, sí. Ells coordinaran els treballadors que aniran cap a treballadors i voluntaris, també estan les dues opcions, aniran ahir al prop del Parc del Garraf per agafar les espècies que necessitem per fer la reforestació allà. I el que fan és una app que va localitza la posició d'aquest arbre, les coordenades i tot això, els grams que s'han agafat i tal. Aquestes llavors les col·loques en una bossa que la tanques en FIP, que té un codi, i aleshores nosaltres quan rebrem el codi sabem com tot l'històric de on s'ha agafat aquesta llavor, qui l'ha agafat, en quin moment de l'any l'ha agafat. Tenim totes aquestes dades en el codi que apareix en la bossa i en l'app. Doncs ho reitero, quan hi hagi aquesta recerca i captura de llavors al Parc del Garraf, un servidor es compromet a venir-hi i a ajudar també, perquè al final és també ajudar, no?, al món, no?, perquè al final agafes les llavors per reforestar. És a dir, crec que el voluntariat en aquest sentit també és una cosa, igual que hi ha el voluntariat d'aliments, el voluntariat doncs, de productes doncs, no alimentaris, no?, també, doncs, que hi hagi el voluntariat de la cerca de llavors em sembla absolutament una idea importantíssima i fantàstica. Sí, moltes gràcies. Perfecte. Escolta, Lot, teníem alguna cosa més? Un PowerPoint o alguna cosa que vulguem ensenyar més? Bueno, jo tenia una presentació. Si voleu, la comente així més o menys ràpidament. Sobre ràpidament, crec que ha quedat tot claríssim, però podem comentar-la i tant. Clar, per si n'hi ha alguna... Per a donar temps, per si després n'hi ha gent amb preguntes, no? Bueno, el que volia dir és que nosaltres treballem sobretot en la part d'esta d'entre la germinació. Suposo que esteu veient la meva pantalla. Sí, sí, perfectament. En ese moment que és el cuello de botella, no? Entre la germinació i l'emergència. Ahí és on apareix tota la mortalitat de les llavors i és la part més incontrolable del món de la reforestació amb llavors. I per això tradicionalment s'ha utilitzat sempre els plantines, no? Els planteles per a fer reforestacions. El problema dels planteles és que n'hi ha que regar-los després perquè padeixen molt estrès entre estar en un vivero de puta mare ahí amb condicions perfectes de tot i després ho passen a meitat de la solana d'una muntanya, no? I els planteles tenen molta mortalitat i per això n'hi ha que regar-los i no s'ha utilitzat mai o quasi mai la siembra directa perquè no se pot controlar. N'hi ha molts problemes de predació i de tal. Aleshores, amb la biotecnologia el que fem és
just atacar en ese punto, no? On hi ha la, la major mortalitat. Després, en el primer estiu i el segon estiu també moriran, però almenys n'hi haurà molt establiment al principi, no? Correcte. I per a solament el que hem descobert que funciona millor amb, amb això que fem amb les llavors és una cosa que es diu priming, que és començar, la llavor comença a germinar i nosaltres interrompim la germinació en meitat del seu cicle. Sí. Més o menys, la forma com ho fem a grans rasgos seria que la hidratem, comença la germinació, la, la, la semilla comença a fer moltes coses que fa la, la llavor quan se comença la germinació en la fase 1, que seria reparar el seu ADN, bueno, fa mogolló de coses molt complexes que els humans estem començant ara a entendre una mica aquest procés de la germinació perquè és molt complex, no? I ho interrompim. I el que fem amb això és que aconseguim que la, la semilla torna a estar seca i la llancem, la llancem en el camp una vegada que ja té aquest procés avançat. El que aconseguim amb això és que la, la semilla, la llavor puga germinar després de la primera lluvia. Això és el que aconseguim. Això és el més important perquè reduïm el temps que està la semilla en el camp pues, a disposició dels predadors, se cansa amb el sol i tot això, no? Això és el que fem a grans rasgos. I el que fem pues, és investigar, per exemple, si tenim una gràfica amb diferents tractaments, tenim els dies que passen en l'eje horitzontal i en l'eje vertical el percentatge de semilles que germinen, no? I aquí podem observar pues, que potser el millor tractament és este que, hem, que li hem dit P57, no? Que diu que, ostres, que després de 2-3 dies hem aconseguit germinar ja el 60%. Déu-n'hi-do. Aleshores, aquest és el tractament que definim per a fer-lo en les que anem a llançar en el camp. Per podeu veure... Podeu veure en blau que el blau seria, sense cap tractament, que les llavors comencen a germinar després de 5 dies i als 6 dies solament han germinat el 20%. Per què és important això? Perquè quan plou, després la terra està húmida pues uns dies, al millor, depèn de lo que hagi plogut, un, dos, tres dies, quatre, al millor, però clar, després de 5 dies ja està seca tota la terra i aleshores són coses que no funcionen. Que no funcionaria si, si llancem la llavor sense tractar, no? Totalment. Importantíssim aquest procés previ al llançament. Investiguem el que es diu el climograma, que és la pluviometria i la temperatura de del lloc on anem a reforestar per a decidir exactament quin és el moment exacte i més òptim per a la reforestació en termes de, això, de temperatures i de pluviometria. Normalment sol ser en primavera o en otoño. I en la nostra tècnica el que hem aconseguit és poder llançar-les en otoño per a que ja germinen en la primera lluvia, que tinguin tot l'otoño, hivern i primavera per a créixer i poder estar en, i poder estar en, ja en primavera una mica més desenvolupades. Per exemple, bueno, en... ho veiem aquí, no et preocupis. Aquí en esta foto, per exemple, a la dreta, teniu una planta sense tractament que ha nascut en primavera i a l'esquerra una planta que ha nascut en otoño. Les dues van ser llançades el mateix dia, val? Però gràcies a que una té aquest tractament va poder germinar en otoño i ha tingut otoño i hivern per a germinar. En canvi, pues la de la dreta probablement morirà en estiu perquè quasi no ha tingut temps de desenvolupar-se. No? Imagina't si és important aquest tractament previ de les llavors per poder després tirar-les el dia que toca, en el moment que toca, amb els drons per poder reforestar o, en el cas dels conreus, també doncs, sembrar quan toca. I després pues, lo que fem som... este tractament, solament estem parlant del tractament que li fem a la llavor
i ja després és la investigació de les coses que he dit que col·loquem al voltant. Així teniu com una foto d'unes boles de llavors que podem fer i amb una fórmula que podem col·locar terra de diatomees, microorganismes, repel·lentes, carbon vegetal, argila, arcilla, per a aquí ja, pues, ja també hi ha molta investigació de quins són els millors elements que col·loquem fora, no? I també inclús el diàmetre, les proporcions, no? Com en unes bombes, no? Com en unes... no sé com es diu exactament, no? Però que teniu unes bombes, no? On cauen aquesta llavor i aquest repel·lent, tot junt, no? Sí, això és. Tot està junt en eixa bola. Nosaltres el que fem és deixar eixa llavor en superfície. Lo ideal seria deixar-lo bajo tierra, estaria molt més camuflado dels depredadors, sí. També aguantaria molt millor la humitat. Però el sistema per a propulsar la llavor que se fique dintre de la terra, que no se rompa, i també és molt crític la profunditat a la que se col·loca. No és el mateix deixar-lo a un centímetre que a dos. I com la duresa de la terra no és la mateixa en un lloc que en un altre, pues la tècnica que hem utilitzat, mira, ho deixem en superfície i el que fem és llançar una llavor que ja està com enterrada en una bola. Exacte, no? Una bola enterrada ja. Sí, aquesta és com la tècnica que utilitzem. I aquí, bueno, pues, comentar que amb el dron podem reforestar entre 50 i 100 hectàrees en un dia, en un sol dia amb un sol dron, amb un equip de dues persones. No? Déu-n'hi-do, eh? 50-100 hectàrees en un dia. Sí. L'hectàrea, el cost de reforestar són 1.000 euros per hectàrea, 1 euro per arbre, i si no es fes per dron, es fes com es fa habitualment, doncs en costaria 3.000. Per tant, tenint en compte la sostenibilitat i el preu, i també doncs, aquesta xuleria de tenir un dron per aquí volant, doncs val la pena, Lot. La gent s'hi assusta bastant quan diu, perquè una hectàrea són 100 metres per 100 metres, i la gent quan s'entera que en el món convencional costa 3.000 euros, doncs diu, ostres, com pot ser i tal, però és que, bueno, són molts costs associats, el seguro, persona, normalment se fa... Sí, si tens que fer... En una hectàrea, si col·loques 1.000 arbres, tens que fer 1.000 forats, i a vegades són 1.000 forats profundos. Imagina't com se te queda el lomo, no? Després també, de fer... Aleshores, lo que s'utilitza normalment són com petites retroexcavadores que fan el forat i això, no? I, bueno, lo que he col·locat a dalt, de que el dron és un vector, no? De que si encara que tinguem un dron que puga cobrir milers d'hectàrees en un dia, si no fem que aquestes llavors surten, pues no aconseguim res de res, no? Per això és tan important esta part de la llavor, no? Dir-vos que estem avançant en una versió 7 del nostre dron, sí. Encara que està encara en proves i la versió funcional, que la gent se pot descarregar d'internet i fer-la, que la fem en fusta, és sí. Un làser que talla te descargues un PDF, com si sí. Anaves a imprimir una cosa, i una talladora al làser, en qüestió de mitja hora aproximadament, te talla l'estructura, que la montes, sí. Tenim a internet com un manual on la gent se pot descarregar el manual i muntar-lo. Però és de veres que, encara que parlem de tecnologies accessibles, és a dir, que qualsevol persona s'ho pot fer, pues és una màquina industrial potent, en el sentit de que, potent, i si ho fas, si no tens les mesures de seguretat, hasta te pot matar, no? Imagina't que connectes, són hèlices de carbono que te poden tallar el cap, no? Si no tens els controls de seguretat i tot això, vaig a connectar la bateria i no, pues encenen els motors i pues és un accident greu, no? Aleshores, és tecnologia accessible que tot el món se pot fer, però pues, requereix, pues, primer, abans fer-te un dron xicotet, aprendre a volar amb un dron xicotet, aprendre tot això, i després ja pots fer el pas a un dron d'aquestes característiques, no? Però el que explica el Lot és que posen en codi obert la possibilitat de que tothom es pugui fabricar, crear un dron. Vull dir que també aquest compartir que hem parlat molt durant aquesta setmana de codi obert, de que ajudar-nos a crear tots un món millor, doncs aquesta també és la filosofia de Drone Coria. Clar, perquè
Bueno, imagina't que puga anar gent a altres llocs de la península o a altres llocs del món, que pues nosaltres portem anys desenvolupant tot això, pues, bueno, si algú pot agafar tot el que hem fet durant anys i poder fer una reforestació, pues, bueno, els arbres que surten d'allà, nosaltres també els respirarem, no? L'aire pur i la retenció d'aigua, no? Aleshores, és Bona una lectura. cosa, sí, no? Que ens... I, bueno, tampoc vull alarmar a la gent, no? Però és que tenim, bueno, els científics diuen que tenim 10 anys per a parar la desforestació i revertir este canvi climàtic, no? Aleshores, si no ens ajuntem tots i ho fiquem tot el que tinguem al nostre abast, serà difícil. I bueno, i no solament amb la reforestació, sinó amb tot junt, és la de les poques oportunitats que tenim per a poder, bueno, poder sobreviure en aquest món Totalment. canviant, no? Totalment. Volia comentar també que vam tindre que desenvolupar no solament el dron, sinó també un sembrador, que se pareix molt als dels tractors, d'estos que són Sí. circulars i tenen un motor i tiren, esparcen les llavors, no? Vam agafar aquesta idea que tenen els tractors, fer-lo en un sistema que siga el més lleuger possible, perquè en un dron cada gramo cuenta, no? Cada I gramo tant, que i tant. alces són més temps de vol. Cada gramo és un gramo menys que pots portar de llavor, no? Aleshores, és molt important i vam fer, pues, un sistema que té un diafragma on controlem el flux de llavors per segon i un dispersador que esparce les llavors. I amb aquestes variables, altura del dron, velocitat del dron, obertura del flux de llavors i distància a la que pot llançar el dispersador, amb aquests paràmetres podem, i moltes proves i tal, podem estadísticament determinar el número de llavors que cauen per metre quadrat, que és el que l'enginyer forestal o el nostre investigador de llavors ens diu que tenen que caure 5 llavors o 10 llavors per metre quadrat. Amb tots aquests paràmetres aconseguim aquesta densitat. Totalment. Una cosa, Lot. Diguéssim que vosaltres podíeu estar, imagina't, des de casa vostra i veure com el dron està fent això, o heu d'estar literalment a sota? Bueno, el dron té una té un bueno, una un marge, o sea, una distància de 20 quilòmetres, val? Podríem estar a 20 quilòmetres del dron. No Déu n'hi do, obstant, suficient, suficient. ja, però bueno, pensa que és un dron molt gran, i la llei, més o menys, com a màxim, pot estar a 500 metres. Val, I d'acord. I té sí, càmera, no? Entenc que té càmera sí que tu pots veure, no? Des del té mòbil. càmera, pots veure si estan caient les llavors bé, pots veure on està volant, però, bueno, he dit 500 metres, però com a màxim, però sobretot el tens que tindre tu, que el pots, tens que tindre que poder veure-lo amb els teus ulls, vale? Ja, la segona cosa, I correcte. sí, i sobretot, lo més important és què passa si per lo que siga la computadora de vol del dron falla o perd la Sí. senyal GPS. Pues Què fem? aleshores, Què fem? clar, tu tens que poder controlar el dron manual, passes a control manual i l'aterres, val? I tens que tindre, pues, bueno, n'hi ha tot un plan de seguretat de que, ostres, quins són els llocs possibles d'aterratge? Pues n'hi ha aquí, aquí i aquí, i tot això ho tens que tindre en compte abans de volar, no? Poder veure ja prèviament, pues, els llocs on se pot aterrar i tot això, i no, que n'hi hagi un accident i te fiques, ah, d'on puc aterrizar? Què ha passat? No sé què, no tens que... Ja, n'hi ha, diguem que encara que està molt automatitzat, també n'hi ha que tindre molts plans B, I què tant. passa si perd el GPS, què passa si per lo que siga n'hi ha una interrupció de comunicació i perds la senyal de vídeo, què passa si perds la senyal de control, n'hi ha Totalment. que tindre molt planificat tots aquests problemes que poden sortir, perquè en el món dels drons, poc a poc, anem al món de l'aviació, amb totes les... Bueno, ja sabeu, en un avió, tots els controls de seguretat, els avions són els sistemes de transport més segurs del món, i solament ha sigut possible gràcies a
protocols i protocols de seguretat que a poc a poc s'estan afegint al món dels drons, no? I també afegir que més o menys, depèn de la llavor, podem col·locar milers o centenars de milers de llavors en un vol, però més o menys la operació és vola en 5 minuts, en 5-10 minuts vacia totes les llavors, sí. Torna a aterrar, canviem bateries, replenem de llavors i tornem a volar. És a dir, que el dron està totalment volant, llançant, aterrant, recanviant, volant, aleshores no pots anar a 20 quilòmetres. Sinó que... Quanta estona dura la bateria? Quanta estona dura? Més o menys pot durar 20 minuts. 20 minuts. Cada 20 minuts ho canvieu. Baixa i torneu a posar llavors i anar tirant, eh? Sí, i quan ja més o menys hem replenat un quilòmetre al voltant, sí. Ho carreguem al cotxe, vale. Avancem 2 quilòmetres i tornem en els següents 2 quilòmetres, no? Com que no anem tan junts, sinó que estem... Perquè és més eficient estar volant al voltant, després avançar 5 quilòmetres amb el cotxe i tornar a reforçar 5 quilòmetres més a dalt, no? Totalment, totalment, Lot. Doncs mira, aquí tenim diferents personalitats al públic. No sé si algú té alguna pregunta, té algun dubte o si ha quedat ja prou clar tot el que és el món del dron, de la reforestació, de les llavors, del tractament de les llavors que fan i d'aquest preu molt més barat que Droncoria, Dronecoria, dronecoria.org, doncs ofereix per aquesta reforestació. Ha quedat tot força clar, força entès, sí? Em diuen que sí, des de Rupit, i ho certifico perquè Lot ho has explicat d'una manera molt, molt, molt amena, molt amable, i els vídeos també ens han ajudat a entendre-ho. Creiem que la feina que feu és absolutament fonamental, absolutament fonamental. Ja no és un tema d'un dron, sinó que és un tema del planeta. I aquest estudi, aquestes dades que feu, crec que també són importantíssimes i que quedin en codi obert. És el que dius tu, no? Si algú fa aquí, doncs, Rupit, al final tots respirem el mateix aire, no? Això és. Volia finalitzar dient que som una associació sense ànim de lucre. Aleshores, és una mica també innovació perquè, bueno, no tenim ànim de lucre i tot el que guanyem ho revertim en la investigació o en la reforestació directament. Aleshores, també acceptem donacions, també. Aleshores, les donacions són per a plantar arbres amb aquests preus que vos he comentat i també la investigació en laboratori i també executem aquests servicis comercials de reforestació. D'ajuntaments o d'empreses o de qui sigui que pugui estar interessat en plantar arbres, que està molt de moda allò de compro no sé què i planto un arbre, doncs mira, parleu amb dronecoria.org que ells els diners els impartiran en aquest cas d'una forma magnífica. Lot, moltíssimes gràcies. Queda penjat el vídeo. Donarem veus també a tothom d'aquest projecte que teniu tan i tan xulo i esperem que un dels vostres drons aviat també voli per aquí per Rupit i Pruit. Fantàstic. Moltes gràcies per la invitació i que tingueu bon dia. Moltes gràcies, doncs, amb el Lot. Un aplaudiment fort. Un aplaudiment gràcies. Ben fort pel director de Dronecoria.